Benvinguts a un nou programa i a una nova temporada d'En Bones Mans. Benvingut fins al centre associatiu Joan Climent, perquè així ens espera la regidora de Polítiques Saludables per a contar-nos tots els programes que desenvolupen en l'Ajuntament de Gandia i també perquè des d'ací és una de les rutes del Gandia Camina, un dels programes del qual es parlarem avui. Encetem una nova temporada del programa En Bones Mans, una nova temporada en què anem a parlar especialment de salut en general i de polítiques saludables. Per això estem amb la regidora de Polítiques Saludables de Gandia, Liduvina Gil. Per què la necessitat de crear aquest programa En Bones Mans? Bé, sabeu, aquesta serà la segona edició que fem, per tant estem molt contents i perquè pensem que és molt importantíssim poder difondre a la ciutadania aquells projectes i programes de salut que tenim a la ciutat i que moltes vegades les persones no ho saben. O sigui, a vegades a mi em diuen, ai, doncs jo no sabia que havia aquest programa d'anar a caminar. I per tant pensàvem que era important donar-ho a conèixer i també que els mitjans de comunicació són una eina fonamental per a difondre el que és la salut i per a fer programes de prevenció. Perquè parlem de salut, però salut no en el sentit de no estar malalt, sinó salut en un terme més general, veritat. Quins programes es fan dins del departament? Efectivament, en aquests moments, sabeu que nosaltres vam començar des de l'any 2017, 2018 Gandia va formar part de lo que és la red de ciutats saludables i a partir d'ahir hem anat treballant en programes, implementant programes de diversos tipus, com sabeu que tenim la passejada inclusiva i el que seria el procés de participatiu també del nou centre de salut de Roig de Corià. Però ara portem dos programes que estem molt contents en ells. Un és Camina Gandia i l'altre Dones Llum. Sabeu que aquest és un programa que tenim més de 200 persones que eixen a caminar acompanyades d'un monitor i que suposo que després més endavant donarà a conèixer també el programa, aquest programa i Dones Llum, que serà com a acompanyament psicosocial a les persones, que és un espai que són 8 dies de tallers que a partir d'aquests 8 dies després passen a formar part de Dones Llum per a continuar en el programa i que és un acompanyament per a aquelles persones que tenen necessitat per el tema de salut mental, per el tema d'ansietat, i s'ha donat ser un programa molt, en aquest moment molt bo, perquè totes les persones se troben molt més millors i estem d'alguna manera treballant en elles molt bé. I també sabeu que a partir de la pandèmia sí que hem tingut un increment a nivell de salut mental. La pandèmia ens ha fet despertar-nos de que hi havia una problemàtica que estava ahí i que la pandèmia ens ha fet veure que havíem d'intervindre i que havíem de treballar. I sobretot moltíssim la gent jove. No? La gent jove en aquests moments, degut també després de l'etapa Covid i també les situacions que n'hi ha avui en dia d'ansietat o de bullying o altre tipus d'assetjament, té necessitat de tindre uns recursos que puguen ajudar-los en aquestes situacions que viuen el dia a dia. Aleshores, vam crear en el seu moment l'Àgora de Salut Mental, que ahir es va crear conjuntament amb la Mancomunitat, també pobles de la comarca, Salut Pública, l'Ajuntament de Gandia i també l'Hospital de Gandia. Aleshores, d'aquest programa és un programa nou que anem a implementar, que ja està en un conveni en el Col·legi de Psicòlegs, que es diu Parlem, que és donar aquest recurs a lo que seria tots els joves de la nostra ciutat que necessiten aquest acompanyament emocional i poder superar aquelles situacions d'estrès o de depressió que puguen tindre. Mentrestant, claro, a partir d'aquesta àgora, el que s'han fet és per tallers en els centres educatius, a través de CEFIRE, formació de professorat, en el tema de suïcidi, de prevenció de suïcidi, s'han fet una sèrie de treballs que culminarà en aquest programa de Parlem, que pensem que donarà una gran resposta a lo que seria a tots els joves de la nostra ciutat. Després també estem en aquest moment també treballant per a ficar en marxa un altre programa que també va molt lligat al tema i també al increment de persones que per l'edat van quedant-se soles i no tenen ningú que les cuide o que les pugui atendre, no? Que és la soledat no desitjada. Per tant, també tant a nivell de salut mental com a nivell físic com a nivell social estem preparant també un programa per fer aquest acompanyament de les persones i donar-li un recurs. I en aquesta línia són aquests programes que tenim més en aquests moments iniciats i que pensem que donaran una bona resposta.
estem també treballant en el mapeig de lo que seria els recursos que té la ciutat de Gandia, tant a nivell comarcal com a nivell local, en dos programes que s'estan fent en dos barris de la ciutat de Gandia, com sabeu que en Còria i en el Raval, on traurem una guia de recursos que poden tindre tots els metges, primeres metges d'atenció primària, i des de l'Ajuntament de Gandia estarà en les xarxes perquè les persones sapien quins recursos tenim que beneficien i que promouen la salut. I també tenen la unitat de prevenció de conductes addictives. Efectivament, la unitat de conductes addictives és un recurs que treballa des de tots els àmbits, tant a nivell escolar en programes d'intervenció com a nivell particular també donar-li atenció a aquelles persones que ho necessiten. En els últims anys ha hagut un increment i sobretot hi ha un descens en l'edat de consum. O sigui, estem tenint un consum molt primerenc en el que seria d'alcohol, de tabaco o d'altres substàncies. I per tant és molt, molt importantíssim que se faci aquest treball de prevenció, de treball i de diagnòstic i detecció i de poder ficar remei a aquestes conductes. I per tant això des de l'Eglària s'està treballant tant a partir de tallers en les escoles, en instituts, centres educatius, com després en el tema de donar atenció a aquelles persones que venen al recurs que tenim de la UCA. Un recurs que, a part d'això, estem treballant també el que seria ara per a promoure també el benestar en aquestes línies i evitar el consum i millorar les conductes de les persones de lo que són els espais públics, com serien les cafeteries, bars, restaurants, en un programa que estan treballant conjuntament, que es diu Corresponsables, que estem treballant en ells per a, en aquest cas, formar a les persones de l'hostaleria. Després també hi ha també el sector de falles, que són aquests espais on s'inicia el consum també d'alcohol i que també ells tinguin unes eines per a poder evitar i ajudar a aquelles persones en un moment determinat. Moltíssimes activitats i moltíssims programes. I per a començar, ja que estem així en el centre associatiu Joan Climent, quines activitats es fan així en aquest centre? En aquest centre, en aquest moment, tenim tant la oficina de Pangea, que sabeu que al final que depèn també nosaltres, que és un recurs que donem l'ajuda a les persones nouvingudes i per a recursos de com poden empadronar-se, com poden legalitzar-se a les persones refugiades. Són una part. L'altra part està el Departament de Salut, està la UCASI, el Departament de Sanitat i Polítiques Saludables, que tenim també el nostre programa d'integració de les persones donant recursos i esclavitzant classes d'espanyol a lo que seria les persones nouvingudes, tant ucranes com persones d'altres orígens i d'altres, per ser marroquins, per ser musulmanes, que arriben a... Avui hem tingut gent brasilenya que acaba d'arribar i que ens han demanat també classes. És un altre recurs que treballem. I després també tenim en aquest cas el que seria el programa de Camina, que surt necessita el que sigui la seva base, i també el programa que treballem conjuntament en els espais per a utilitzar per a dones llum quan fa falta en altres barris de la ciutat. Com veuen, moltíssimes activitats i molts els recursos que ens ofereixen així des del Departament de Polítiques Saludables de Gandia. I ja que estem així, anem a conèixer una de les rutes del Camina Gandia. Després de 3 anys de funcionament, el programa Gandia Camina és un dels programes que més interès està despertant entre la ciutadania. Es tracta de passejades programades per diversos espais verds de la localitat acompanyats d'un preparador físic. Una forma de fer exercici en companyia, però també un element de sociabilització, com ara veurem. Avui acompanyem el grup de vesprada que fa les seues passejades des del Joan Climent. Per conèixer millor este programa de Camina Gandia, contem amb el seu coordinador, Joan García. Bé, en què consisteix este programa exactament? Són passejades? El programa Gandia Camina, Entrenar en Salut, no només fa caminar als veïns i veïnes de la nostra ciutat, sinó que a més es posa en moviment relacional, físic i mental. Hi ha diversos grups, no?, que veu de tant en tant. Com funciona? Sí, hi ha diversos grups per districtes, per facilitar que els veïns se puguen acostar al lloc, al seu barri, per fer una eixida 2 vegades per setmana. Actualment fem una eixida matinal, 2 eixides matinals, dilluns i dimecres, una des del centre de salut de Beniopa, a les 9:15, i la següent la fem des d'ací, des d'este mirador del Serpis.
dimarts i dijous fem una altra eixida des del centre de salut del Grau, també a les 9:15, i de vesprada, a aquestes hores, fem des del centre social Joan Climent a la plaça de Xocolateres. A qui va dirigit? Pot participar qualsevol persona? Pot participar qualsevol persona major de 18 anys que estiga interessada en aconseguir un benestar físic, relacionar-se en un grup i millorar les seues capacitats a nivell funcional i millorar les seues capacitats a nivell de les activitats bàsiques de la vida diària. I quin és més o menys el perfil d'usuaris que està venint? El perfil d'usuaris és molt heterogeni. En què consisteix el programa i qui s'inclou? Se deriva des d'atenció primària, és un recurs que des del que se treballa des de sanitat, enllaçant en polítiques saludables i el Departament de Sanitat de l'Ajuntament, i també d'altres sectors sociosanitaris, com puguen ser ASAEM o el centre de dia. N'hi ha moltes altres institucions que saben del programa, des dels CEAMS o des d'altres activitats, des d'altres plataformes, i que o bé de mutu propi, sabent que està el programa en marxa, s'adhereixen a caminar. I quins beneficis trobem a l'hora de caminar? Els beneficis són molts. Està molt estudiada l'activitat física, hi ha multitud d'estudis científics que aproven el que és el moviment corporal. Actualment una de les pandèmies majors que tenim és la pandèmia del sedentarisme i de la inactivitat física, que és la verdadera causant de la major part de malalties. Disminució de la qualitat de vida i disminució de la capacitat de desenvolupar les activitats de la vida diària. Gandia Camina, entrenant salut, no només té com a finalitat caminar, sinó que també té l'objectiu d'augmentar la força muscular en els espais biosaludables que tenim a la ciutat de Gandia. Per això allí feu altres exercicis, no? Sí, treballem exercicis de força que es poden fer en les màquines que hi ha en aquests espais. També fem exercicis d'estiraments i exercicis de flexibilitat i d'esquena, també. Imagina que tot això vigilat, supervisat per tu, no, perquè no tinguin cap problema, no? Sí, evidentment, van guiades per mi, com a coordinador i fisioterapeuta, i també el que fem és, ens acompanya el personal dels centres de salut. Una vegada a la setmana s'incorpora bé una infermera de cada centre de salut o algun facultatiu, de tal manera que ens puguem disgregar i anar una persona davant, una persona darrere, i cada un al seu ritme. Així no se trata de guanyar, sinó, bueno, de guanyar en salut, no és una competició. I a banda també és un programa de sociabilització, perquè se fan altres activitats, no?, fora d'aquestes passejades. Sí, avui hem organitzat Junta en Cultura, en el Departament de Cultura, pues una visita al Museu Arqueològic de Gandia. I també tenim altres programades que van a ser a la Casa de la Marquesa, a l'exposició del Ninot, la d'Ausias Marc, la d'en Collales, la de la Safor Il·lustrada, el Tossal, i pues és una manera també de conèixer el que us oferís a nivell cultural i en aquesta ciutat. Molt bé, moltes gràcies. Doncs ja ho saben, una forma de fer exercici i també de conèixer gent i de conèixer la nostra ciutat. Anem a més a aquesta visita al MAGA. El programa Gandia Camina proporciona també una bona oportunitat de conèixer gent i de conèixer també el patrimoni cultural i històric de Gandia. I és que a banda de les passejades s'organitzen activitats culturals com esta al MAGA.
Estamos con María José y Hortensia, que son usuarias de este programa de Camina Gandía. ¿Qué tal la experiencia? Muy buena. Yo estoy muy contenta porque yo estoy saliendo con ellos desde que empezaron. Luego vino el verano y me fui de vacaciones y eso, pero he vuelto. O sea, que bueno. ¿Y en su caso? Yo me he incorporado hace poco, pero la verdad que la experiencia es bastante buena y son gente muy agradable. Que sí, que me gusta y animo a la gente a que se animen a andar. ¿Y por qué decidieron apuntarse? No sé si hacían antes ejercicio. Yo es que hago chikún también con los mayores. Entonces, pero yo necesitaba andar, porque me salió azúcar y eso y necesitaba andar. Entonces, que mejor acompañado que solo, ¿no? Entonces, la experiencia es muy buena. La verdad que se hace mucho más llevadero cuando vas con gente que cuando vas solo. Y yo además me llevo a mi perra también y se viene mi perra a andar con nosotras y muy bien. Imagino que una forma también de obligarse, ¿no? Porque si no, si vas solo a lo mejor... Sí, claro. Pues la verdad es que sí. Yo desde luego donde vivo la ruta del colesterol que le dicen al grao me viene bien. O sea que salgo de casa y salgo recto, pero la compañía es la compañía. Aquí también hay ruta del colesterol. En Madrid también teníamos un parque que le llamábamos el parque del colesterol. Así que, bueno, la verdad que sí. Que... ¿Y han notado mejoría? La verdad es que sí. La mejoría es todo. O sea, el que llegas y ves a las compañeras, a lo mejor en todas las semanas no, o sea, los demás días no nos vemos, pero por lo menos hay gente que acude. Y hace compañía. Sí, pero también es otra cosa, que llegas a casa y estás como más activa, con más ganas de hacer cosas. Que de la otra manera te levantas al sofá y no te apetece hacer nada, sinceramente, porque es así, porque yo te lo digo por mí. Y ahora, pues oye, vas a andar, llegas a casa, pues ya con otra gana, porque ya has activado el cuerpo y como que tienes ganas de continuar. Y además organizan estas actividades, ¿no?, que son un poco para conocer mejor a la gente, la ciudad. La verdad es que sí. También ha habido veces que han hecho caminatas aparte, o sea, aparte, extras, que dicen. Así, bueno, sí, que no, con el monitor también, con el monitor también. Han llegado a subir al Bairén. Yo ahí no, pero a los patos que decimos, que es el Ullal, al Ullal también hemos ido. Entonces eso ya es un día aparte, ya no es ni lunes ni martes, un viernes. Un viernes que no hay nada, nos acompañamos, Ale, pues vamos. O sea, que lo recomiendan. Sí, la verdad que sí. Por lo menos sales de casa, conoces gente y es otra cosa. A mí en mi caso pues me viene bien, aunque ahora de momento todavía... No he entablado así amistad con ninguna porque llevo poco tiempo, pero en un momento dado pues podemos quedar, si no viene el monitor, solas a caminar también. Entonces, pues bueno, pues es buena la experiencia. Muy bien, pues muchas gracias. La Regidoría de Políticas Saludables es quien organiza esta iniciativa de Camina Gandía que estima en la seua regidora Lidovina Gil con Sorchis este programa. Sabía que tenéis un programa que va a començar fa més de 5 anys, que es deia Entrenant Salut, que el que es van fer és que des de lo que és atenció primària i salut pública es receptava a aquelles persones que tenien, bueno, que eren més vulnerables o que tenien una problemàtica o que tenien en aquest moment pues, el tema de soledat i els metges ho percebien per a que anaren a una activitat de caminar de manera que pogueren anar en gent, conèixer gent i al mateix temps fer una activitat física que es millorarà la seva salut. En pandèmia, clar, es va tindre que aturar
a que este, este programa, y claro, al reprendre-lo ara en aquests moments, claro, els metges també, ui, mos, també ens deriven persones, però ja no se fa totalment la derivació, sinó que a través del número de telèfon que teniu del Departament de Sanitat, les persones poden apuntar-se. És una campanya que la passem per lo que seria el, la ràdio i per tots els mitjans de comunicació, i el que fem és que animem a les persones, si no tenen una activitat, para que si estan a soles, si volen companyia, si volen conèixer gent, pues que vinguin a aquesta activitat. I crec que està tot un èxit perquè són ja 200 persones inscrites per diferents barris. Efectivament, estem parlant que estem, sempre tenim tres postos d'eixida, que és en el Grau de Gandia, en Beniopa i en Corea. També pues, estem intentant començar-ho també el que seria a Marxuquera, o sigui que com som, van sortint grups, pues, anem creant aquesta activitat. En principi també l'àrea d'esports pues, col·laborarà en la part de monitor, en aquest moment és l'àrea de sanitat que ens fem càrrec perquè les persones són titulades. I què s'ha fet? Pues aquesta activitat que era també caminar, se li ha afegit aquesta part cultural de poder visitar el que seria els espais culturals que té la ciutat de Gandia o també en un futur anar fora de la ciutat de Gandia. Per tant, que d'una manera a una, en aquests moments, el que seria activitat física i activitat cultural i sobretot ajudar a totes les persones a que troben aquest espai de diversió també i de millorar la seva salut. No sols salut, sinó també sociabilització. Efectivament, és molt important perquè bueno, molts estats que tenim de vegades, d'ansietat, de depressió, és perquè a millor estem a soles en un moment o ens trobem que per un problema que tenim. I si tu i si es compartís en altres persones i si parles amb ell, això va a millorar el teu estat mental i el teu estat físic i psíquic. Per tant, en aquesta línia és el que treballa aquest programa, que està fent-se perquè nosaltres treballem en salut pública, en l'atenció primària, en l'Hospital de Gandia, i que està fent-se ja en totes les poblacions a nivell de comarca, des dels centres de salut. Com la qual cosa, un programa que es va iniciar com a pilot, pues, avui en dia és un programa que genera a nivell de tota la comarca salut, i en alguns espais, alguns pobles ho fan des dels consultoris mèdics, en les infermeres, altres sí que també com nosaltres pues, col·labora el Departament d'Esports, però el tema és que avui en dia això s'ha convertit ja en una font de salut per a tots els ciutadans. Les passejades del Gandia Camina són dilluns i dimecres a les 9:15 des del Centre de Salut de Beniopa i a les 11 des del Mirador del Serpis, i dimarts i dijous a les 9:15 des del Centre de Salut del Grau i a les 16:30 des del Centre Social Joan Climent. Però aquestes no són les úniques activitats programades per a este mes a Gandia en matèria de salut. Anem ja amb l'agenda d'activitats saludables organitzades per a este mes de març. Continua el cicle de xerrades Salut i Benestar a l'hivern. Demà, 8 de març, a les 10:30, en la Casa de Cultura de Gandia, es farà balanç del programa Dones Llum a càrrec d'Imma Albi, psiquiatra, i Anna Escoín, una de les dones que forma part d'esta iniciativa. Dijous 9 de març a les 18:00 en el Centre Social de Roig de Corella, xerrada la importància d'una bona alimentació per a la gent gran a càrrec d'Àngela Penedès, farmacèutica i nutricionista. Dimecres 22 de març a les 18:00 en la Casa de Cultura, xerrada, abordatge mèdic nutricional i a la diabetes, a càrrec de Marianela Fernández, dietista, i el metge de família, Juan Martín. I per últim, el divendres 31 de març a les 11:00 en el Centre Social de Corea, la xerrada altra vegada la importància d'una bona alimentació per a la gent gran, a càrrec d'Àngela Penedès, farmacèutica i nutricionista. Fins ací el programa d'avui d'en Bones Mans. Els esperem d'ací 15 dies amb més consells per a la salut.